Okeanos és el tità de la mitologia grega que simbolitza l'oceà, un vast oceà que encercla la Terra i l'abraça i, curiosament, doncs, va molt alineat amb el concepte científic actual d'un oceà únic global i de la connectivitat ecosistèmica. I en aquest cas, doncs, Okeanos personificat en la Torre Glòries. És una interpretació del que són les imatges científiques d'Ocean Color, que les fan els satèl·lits de la NASA i de l'ESA, amb satèl·lits com Terra, Aqua, el Sentinel, i aquests satèl·lits converteixen la radiació de la superfície dels oceans, la radiació de la llum, en informació visible, comprensible i útil científicament. Ens dona informació sobre totes les característiques biofísiques de l'oceà de manera global. Realment, la Torre Glòries és una de les figures icòniques de Barcelona, i crec que també és una manera d'honrar el nostre oceà.